armadillas de aquel campeón de Cataluña del MX que celebrem aquí a Sant Andreu de la Barca. Preparados, estáis a la luz. El passat diumenge 16 de setembre es va celebrar el circuit permanent de Sant Andreu de la Barca, una nova edició del Campionat de Catalunya de BMX, amb un nombrós grup de 50 pilots i un sol brillant com a testimoni. Bueno, aquesta és la prova del Campionat de Catalunya, amb una sola prova, i tot a dir que seria la tercera prova que fem amb aquest nou circuit municipal. Conegut Sant Andreu pel descens. De fet, ara el Pasqual Canals, que és un corredor bueno, que viu aquí i que ha estat sempre amb nosaltres, que també va sortir de BMX, ha fet actualment és el subcampió d'Europa de descens i amb els últims campionats del món que es van fer va aconseguir també la cinquena posició. Vull dir, això és el que també arrossega que Sant Andreu, d'alguna manera, tinguem una escola bastant gran o una sèrie de canalla que vol continuar el món dels BMX, molts d'ells pensant sobretot en el descens. La jornada va arrencar amb sorpresa amb el jove pilot Cristian Fernández, qui amb uns 6 mesos d'experiència al món del BMX es va imposar amb gran superioritat a la categoria de 9 anys i menys. En aquesta categoria s'esperava molt d'un Saúl Conde, que tot i lluitar fins al final, una caiguda el va deixar en sisena posició. També va resultar un dia rodó per una família molt lligada al BMX. El petit dels Inestrosa, Lluís Inestrosa, va mostrar grans habilitats amb només 7 anys. A l'esperada categoria èlit, Juan Magartí, amb 17 anys i sent encara júnior, es va imposar amb una total autoritat al veterà Alfredo Moreno, tercer al final. Durant aquest any, la selecció catalana de BMX ha tingut ocasió d'agafar experiència en curses de gran importància. El combinat dirigit pel tècnic Juanjo Villar ha competit en totes les proves vàlides pel Campionat d'Espanya i ha efectuat entrenaments a França, país on el BMX és seguit amb gran devoció. Pel que fa al circuit d'àmbit nacional, ressenyar la victòria de Saúl Conde i la tercera posició de Miguel Torres. També han finalitzat entre els 8 millors Ian i Lluís Inestrosa, Flori Barea, Albert Muñoz, Juanjo Villar i Juanma García. A més, el corredor amb més projecció, Juanma García, ha tingut ocasió de conèixer de primera mà la Copa del Món, després de participar a la prova disputada a Madrid. Una ocasió històrica per la selecció catalana que per primer cop es veia en un esdeveniment d'aquest nivell. Juanma García va concloure entre els 70 millors pilots del món, resultat de gran mèrit si recordem la seva condició de juvenil i que la classificació inclou el més alt nivell. Als campionats d'Europa, Alfred Moreno va concloure entre els 20 millors en la categoria 25-30 anys. Ya se comunicó de que era un evento olímpico y el mes pasado se decidió realizar la primera Copa del Mundo en el circuito donde se van a celebrar las Olimpiadas. Fue un excelente resultado, había muchísimos países, había más de 100 corredores y la verdad es que fue un evento en el cual China se ha apoyado muchísimo a que salga todo bien y esperemos de que el próximo año las Olimpiadas vayan bien. El BMX serà una de les modalitats que el proper any debutarà com a esport olímpic. La capital xinesa de Beijing veurà per primer cop els primers espases d'aquest esport lluitant per l'or olímpic. Los países que van a representar las Olimpiadas en principio van a ser muchos y en España tenemos dos candidatos los cuales esperemos puedan acceder. Es un tema muy apretado, hay muchísima competencia, la gente tiene muchísima ilusión. Es un circuito, el de Pekín, que esconde muchísimos sueños y es lo que va a conllevar que haya una rivalidad extrema. Segons els tècnics, Juanma García és el català millor situat per participar en aquesta prova. El camí cap a la Xina passa pels resultats i sensacions que el pilot tingui a la primera cursa de la Copa del Món a l'octubre i el Campionat d'Europa que s'inicia a França. Cal recordar que Juanma García té a l'actualitat 18 anys
i que en la seva condició de juvenil té les seves mirades fixades a Londres 2012. Les innovacions en el material i en les tècniques d'entrenament són les principals novetats que la selecció catalana prepara pel proper any. L'objectiu és poder participar a les dues Copes d'Europa que tenen lloc a França perquè els pilots més joves acumulin experiència. No es descarta tampoc estar present al Campionat del Món, que es farà al mateix circuit de les Olimpiades. A dia d'avui, el camí del BMX català pot passar, per què no, per la Xina.